És una cova que és de tipo falla, és una cova originada per l'assentament de la serra. Té una gran entrada, una rampa d'uns 14 metres, caracteritzada per aquesta caiguda de bloc. Roques calcàries, que són les que dominen el paisatge d'una manera molt clara. Roques que es van formar fa aproximadament uns 100 milions d'anys, en plena era secundària, i concretament són materials que procedeixen del Cretaci i en part també, encara que menys part, del Juràssic. No? En aquell moment l'atmosfera era una atmosfera molt rica en diòxid de carboni, aquest element que ara ens preocupa perquè està augmentant tant, i que en aquell moment va donar lloc a precipitacions d'enormes quantitats de carbonat de calci que van originar aquestes roques que tenim ara al nostre voltant. No? Aquestes roques es caracteritzen també perquè experimenten una meteorització, una acció per part de l'atmosfera que les erosiona d'una manera molt particular, no? Originant-se així el que s'anomena un paisatge càrstic, no? Un paisatge que es caracteritza per la presència d'una gran quantitat d'avencs, de coves, de fissures, d'un paisatge que s'anomena rascler, perquè les roques apareixen com si, d'alguna forma, algú haguera passat els dits per damunt i haguera marcat aquests solcs tan característics. No? El relleu de Segària també és característicament vertical. Estos penya-segats, estos cingles, també són molt propis d'una serra com aquesta. No? I això també origina una vegetació que s'anomena rupícola, que té un interès enorme. Moltes vegades no l'apreciem perquè sempre anem buscant els boscos, els arbres, i en canvi potser el més interessant que té Segària és precisament aquesta petita vegetació que creix en les fissures de les roques, que creix sobre les làmines rocoses, que s'aprofita de l'aigua que regalima sobre la superfície rocosa. Que en Segària trobem 5 classes d'ambient simplificant. En definitiva, la ciència sempre consisteix en una simplificació de la realitat i això ens permet acostar-nos a saber com és. No? Què hi havia al principi? Pues probablement hem de parlar d'un carrascar. El carrascar que cobria Segària, com cobria totes les zones muntanyoses, diguem-ne inicialment, muntanyoses i no tan muntanyoses, perquè s'estendria també cap a la plana, però a mesura que anava sent explotat, anava reduint-se, no? A mesura que anava cremant-se, anava reduint-se. Encara conservem el nom de carrascar en moltes de les nostres serres, serres que no tenen ja les carrasques corresponents perquè han desaparegut, però en canvi encara parlem de la serra del carrascar, del carrascalet, etc. No? Aquell carrascar primitiu era el bosc que, de forma climàtica, diuen els ecòlegs, ocupava aquest territori. Aquest carrascar ja no existeix. A què ha donat lloc? Doncs bé, en ecologia també es parla de successió ecològica, és a dir, els ecosistemes es van succeint uns als altres en funció de les característiques ambientals a mesura que passa el temps. No? Quina és la següent fase en aquesta sèrie, diguem-ne, que va substituint unes plantes per unes altres? Doncs després del carrascar apareix una màquia. I la màquia es defineix com un tipus de vegetació que assoleix una altura aproximadament de 2 o 3 metres, formada per arbres petits o arbustos de gran tamany. No? Això a Segària encara existeix. Si el carrascar ha desaparegut, la màquia està present. I aquesta màquia és una màquia que es defineix tradicionalment com una màquia d'ullastre i margalló. El margalló està clar que està distribuït en abundància. No? L'ullastre és l'olivera primitiva, que també podem trobar encara oliveres salvatges, que van mesclant-se amb oliveres també ja introduïdes posteriorment. No? Però sobretot la màquia necessita unes condicions de sol profund i d'humitat que es donen sobretot en la cara nord. En el gradient que estem comentant, la màquia està al nord. No? Al sud ja no trobem màquia pràcticament. No? Quina és la següent fase en la successió ecològica? Després de les màquies apareixen matollars. Si la degradació continua, perquè podem anomenar degradació a aquest procés, la màquia es transforma en un matollar. Quins són els matolls? Pues els matolls característics són el romer, el petorrell, per exemple. No? Això també va variant en funció del microclima de cada lloc, que hi hagi més o menys humitat, que el sol sigui més o menys profund. No?
Així en la cara sud, per exemple, aquest matollar té una presència d'espí negre, arsot. Sí, a Bolumini és molt curiós destacar la presència d'un animalet, que és un pseudoscorpí. Un pseudoscorpí no és un escorpí, però se li assembla, no? Té uns pedipalps, es diuen, unes peces, unes potes, diguem-ne, amb pinces, acabades en pinces, que recorda els escorpins, i és un gènere científic que es diu Tonius. Tonius, així ha aparegut un Tonius d'aquests que només s'ha trobat en la cova Bolumini. Segària forma part d'una cepa, també, la qual cosa ens dona a entendre que la varietat d'aus, d'aus protegides, en alguns casos, pues, perill d'extinció, etc., també passen per ací i també en tenim, no? Des de les grans aus més visibles a simple vista, com pot ser en un moment determinat, pues, tot el que són àguiles, per exemple, fins als petits pardalets que, bueno, que són més difícils d'observar, però que també estan presents, o les aus nocturnes, no? De petits mamífers, per exemple, pues, la riquesa també és important. El que passa és que moltes vegades, com que això no ho percebem, tenim la impressió de que no existeixen, no? Però podríem passar a parlar de mustèlids, per exemple, com la fagina, etc. Vull dir que hi ha molts, els eriçons mateixa, eriçons terrestres, els talps, que hi ha tota una microfauna, diguem-ne, de mamíferes també present i que formen part del sistema del que estem parlant, no? La etapa més antiga que tenim documentada des del punt de vista arqueològic en la cova és el paleolític superior, en un període ja molt final. Són societats, caçadores recolectores, pot ser l'inici, ens podríem tindre o fa uns 13.000 anys, més o menys. No ho sabem precís perquè falta molta informació, no s'ha excavat molt en la cova i falta molta informació, però podríem dir, per a situar un poquet a la gent, fa uns 13.000 anys, pot ser, va ser de les primeres ocupacions humanes, grups caçadors-recolectors que el que van deixar són precisament restes dels animals que consumien. Tenim restes de cèrvol, restes de cabra, tenim restes d'uros, que eren uns grans bòvids que hi havia en el territori, i també animals xicotets, no? Menjaven també conills, per exemple, i també tenim els ossos d'estos animals. Se van fer unes excavacions i en el que és referent a la prehistòria van poder veure que hi havia ocupacions, va haver ocupacions esporàdiques, no de forma totalment continuada, pues des del paleolític, des dels moments finals del paleolític, és a dir, vinculat a societats caçadores-recolectores, fins després altres períodes de la prehistòria, fins arribar a l'edat del bronze, no? Que ja són societats que són productives d'aliments, o sigui, que tenim un poquet arreplegat aquests canvis tan importants que es van produir en les societats humanes en el període prehistòric, no? Sabem que a mitjans del sext mil·lenni arriben unes poblacions que no són autòctones, que arriben d'altres parts del Mediterrani. Sabem que arriben fent una navegació de cabotatge en barques i que arriben ací portant un nou mode de vida. Porten les seues llavors, porten els seus animals de les zones del Mediterrani Oriental que venen i s'instal·len en aquest territori. S'instal·len formant aldees, ocupant coves com aquestes, i bueno, tenen un mode de vida totalment distint, no? al que tenien les societats caçadores-recolectores, no? I en aquesta cova, precisament, tenim evidències d'aquests grups. Aquests grups són anomenats grups cardials. Per què? Perquè tenen un tipus de ceràmica que decoren en la conxa del berberecho. El berberecho, el seu nom científic, durant molt de temps era Cardium edule, i per això cardial de cardium ve d'ahir el nom. I aquestes societats van canviar la forma de viure i van canviar, clar, com es veuen els canvis en la forma de viure? Pues en els objectes que ens deixen també en els jaciments arqueològics. Tenim objectes com la ceràmica, que és del mode de vida en les societats neolítiques, es veuen molt bé en la seva cultura material.
ells van, esta gent que venia d'altres zones del Mediterrani, va arribar amb els seus propis objectes, van portar la ceràmica, que no es coneixia prèviament i que va molt lligada a activitats com a, bueno, pues al magatzem d'aliments, d'aigua, a la realització d'un altre tipus d'aliments, d'alimentació, no? Vinculada també a la producció d'aliments. Clar, són societats que ara tenen els seus propis camps de cultiu, cultiven cereals, cultiven leguminoses, tenen els seus ramats, no? d'ovelles, de cabres, de bòvids, de suïdos també, no? I vinculat també a aquesta activitat ramadera, aprofiten moltíssim els ossos dels animals per a fer, per exemple, culleres, per a fer punçons, bé, tot tipus de ferramentes que podien utilitzar en la vida quotidiana. No? La cova del Volumini ha sigut un jaciment molt important i ho és realment des de la prehistòria de la Marina Alta. Durant el Paleolític, tant el Paleolític Superior com en èpoques anteriors, es va usar com a hàbitat, com a lloc de refugi, etc. També sabem que hi ha enterraments posteriors. En la prehistòria recent, en l'edat del bronze i en l'edat del ferro, sabem que la cova s'utilitza com a cova refugi i en el cas de l'edat del ferro com a cova santuari, és a dir, lloc on els habitants d'aquesta zona de la Marina Alta anaven a ofrenar els seus exvots i les seues peticions als déus, perquè en aquell moment estem en una societat politeista. Si relacionem aquest ús de la cova com a cova santuari, tenim que parlar de la cova fosca, que està en el terme del Verger, a prop també del terme d'Ondara. És una cova molt important perquè en ella es va trobar un conjunt de calceformes, de copetes molt xicotetes, que són tant d'època ibèrica com d'època grega. És a dir, que ceràmica que ve de l'àgora d'Atenes, l'anomenada ceràmica àtica, la trobem com a ofrena d'aixòs pobles ibers que viuen en poblats com el Passet de Segària o com en la Penya Roja del Verger, anaven a la cova fosca o a la cova del Volumini a ofrenar els seus desitjos, les seues peticions als déus, i deixaven una copeta en algun aliment, etc., fent libacions i fent una sèrie d'ofrenes. Després, la cova la podem relacionar també en poblats fortificats, en aquest sentit, gent que vivia en el Passet de Segària, que és un oppidum fortificat, del qual coneixem molt bé tot el seu mur exterior, menys el seu interior, i que ara està sent estudi per part de la Universitat d'Alacant, perquè sabem que a part d'oppidum de l'època ibèrica plena, dels segles IV i III, arribaria fins a les guerres sertorianes, en el segle I abans de la nostra era. En l'època romana, és a dir, entre el segle III abans de Crist i el segle V després de Crist, tenim que aquesta zona de la comarca està molt, molt habitada, és una zona molt romanitzada, sobretot a partir del segle I després de Crist al segle III, i els dos jaciments més importants d'aquesta zona serien la vila romana de Vinyals, al terme municipal d'Ondara, i la vila romana de l'Almadava, al terme municipal dels Poblets. Són les dues més estudiades. Les va excavar el Museu Arqueològic de Dénia als anys 80 i en el cas de l'Almadrava, de la vila romana d'Almadrava, sabem que era una vila en la qual la part urbana tenia unes termes, però la part rústica tenia uns forts ceràmics per a produir àmfores i ceràmiques de cuina i altres utensilis i altres recipients per al comerç del vi i l'oli, que era el que es produïa en aquesta zona, blat, vi i oli, que és un poc producte. Segària té tres coves que formen la Santíssima Trinitat. La cova fosca, al Verger, la cova del Corb, a Ondara, i la cova de Volumini, a Beniarbeig. Del nom de les tres, dos d'elles no revesteixen cap problema. La cova fosca, òbviament, rep el nom de fosca, no cal donar més explicacions de per què. En el cas de la cova del Corb, també no revesteix cap problema. Però, i la cova de Volumini? Per què es diu de Volumini? De quan es diu de Volumini? Què significa Volumini? És un autèntic enigma? No ho és, en realitat, no ho és. Per entendre
el nom, el topònim de la cova, hem de començar dient que no és un nom exclusiu de la cova de Bolumini de Beniarbeig. Tenim una cova de Bolumini a Alfafara, tenim una cova de Bellarmini a Morella, una de Bolomini a Vilafamés, una de Borromini a Dénia, junta a la cova de l'aigua, i em sembla que me'n deixa una, la de Sumarcàrcer, a la Ribera, que també té el mateix nom. Per tant, un nom tan estrany, tan curiós, tan enigmàtic, que es repetisca en tants pobles amb lleus variacions gramaticals, per què? Doncs hauríem de retrocedir-nos a segles enrere, on la cosmètica i la medicina es feien valdre d'elements naturals, molt naturals, collits a mà. I allà és on entra la paraula Bolumini. Bolumini procedeix d'una estructura gramatical de dues paraules, en realitat, que són bol armeni. I bol armeni és una terra argilosa, rogenca, procedent d'Armènia, d'ahir ve el nom de bol armeni, però que també és possible arreplegar-la en alguns indrets a Europa. I concretament en totes aquestes coves hi ha aquest material, o almenys hi havia. Val. El bol armeni és una argila que, quan es fa la descomposició del material calcari de què estan formades les nostres serres i concretament les nostres coves, és un material que també es decanta per les filtracions de la pluja i forma uns basalts al fons de les coves amb aquesta terra argilosa, rogenca, pastosa per la humitat i per la filtració de l'aigua contínua que es produeix. Aquesta terra té unes característiques meravelloses, fantàstiques, una terra pastosa que no necessites treballar-la, s'utilitzava molt en medicina, com a anticonceptiu, entre altres coses, en cosmètica, per a la cara, i inclús per a l'alimentació. De manera que durant un temps, hauríem de parlar del segle XVIII en arrere, aquesta terra era arreplegada a mà, en cabassets, i transportada, doncs, a aquells llocs on era necessari. I no té més secrets. De bol armeni ha degenerat en Bolumini, sí, Borromini a Dénia, Bellarmini a Morella i altres denominacions amb lleugeríssimes variacions que hi ha en altres pobles de la nostra geografia. Tot el poble ha anat a la muntanya. I d'això era anar a la cova. Pujar els joves, els més xiquets, això, anem a la cova, anem a la cova. O al Portell, o a la Caireta del Rei Moro, però anaven més a la cova perquè era més baixeta i anaven. Anaven uns baix al Garrofer, altres baix de... allà al camp, on posia, fent paelles. Així no com ara està prohibit fent foc, la il·lusió de tots, els xiquets i tots, era botar-li foc a la muntanya. Nosaltres, quan baixàvem per avall, de nit, poqueta de nit, que baixàvem, veiem tota la muntanya plena de focs. Però, clar, en aquell entonces hi havia tres o quatre ganaus que es menjaven tota l'herba i no havia res per cremar. Margallons, les palmeres, que diguem. Nosaltres, doncs mira, la festa era anar a la muntanya tots. I la cova, doncs pujar a la cova tots. Si no pujaves a la cova no era festa. Havies de pujar a la cova. La Basseta és un paratge del temps de Benimeli. I la Basseta està més o menys a la mateixa altura, potser un poc més baixeta que l'entrada de la cova de Bolumini. I nosaltres, des de Benimeli, anàvem, la guadrilla nostra, anàvem muntanya a través a la cova de Bolumini. I entràvem a la cova de Bolumini. I entràvem, entonces no hi havia bateries, entràvem en carbós de canya, pegàvem foc, i entràvem un toc cap a dins, o sigui que entràvem. Però clar, eren gent de 14 o 15 anys que tenien moltes capacitats que després no tenien. Thank you.
Bueno, la senda que tenim és prou senzilla per a pujar aquí a Bolumini. Es té que seguir. És molt important que siguem les sendes, les fites i els senyals que posem, perquè si no, el que es produeix és un deterioro. I és una senda que va costar molt de fer. José Miguel, que era metge d'aquí i més gent, pues pràcticament la van fer. I bueno, seria molt trist que es perdera. Es pujava pues cada un com podia, no havia senda, i entonces l'any 2003 vam pensar en fer una senda que pujara des de la canal, bueno, des del peu de la muntanya, fins a la cova de Bolumini. No al Portell, a la cova de Bolumini. Pues ho vam comentar en l'Ajuntament, entre l'alcalde que estava antes, Luis, els municipals i Juanjo, i entonces vam decidir començar fent-lo els dissabtes, que és un dia que no treballàvem, dissabtes de matí, i vam començar en gener. I a partir de gener, quasi tots els dissabtes, algú va ploure, pense, crec, fins al mes d'abril que vam finalitzar el tram. Bueno, el procés va ser pues, agarrar pic i pala i cabassos i anar decidint poquet a poquet per a on tenien que fer la senda de la senda. Cada dissabte tenien que arribar al lloc on començaven la feina més alt i costava més, clar. Al principi érem més gent, vam començar amb més gent i després, poquet a poquet, pues, al final jo crec que érem tres o quatre els que vam arribar a la cova. El que hi havia molta pedra i poca terra. Això dificultava molt el fer el tram. Claro. Paco i jo vam marcar per hectòmetres, cada 100 metres apuntàvem 100, 200, i inclús vam fer uns postes de madera que marcaven els hectòmetres. Crec que n'hi ha des de la canal fins a la cova, n'hi ha 800 i pico metres, vam fer 8 hectòmetres, i les dues o tres setmanes van desaparèixer els postes de madera que havien clavat, van desaparèixer. La solució va ser pintar els hectòmetres en número, en groc, damunt la pedra. I crec que continuen encara, si no tots, alguns. Després vam fer la de les ombries més tard, vam aprofitar la canal, vam arribar al final de la canal i pel barranc, que no sé ara com es diu, vam pujar les ombries i en les ombries n'hi havia senda feta, entonces la vam fer circular. Però això va ser dos o tres anys després. Va començar a pujar més gent i després, no sé quin any, el centre d'excursionista d'Ondara la va agarrar com a part del PR que vam fer ells en Segària. Entonces van aprofitar el que vam fer nosaltres i ara és part del PR d'Ondara. No me'n recordo ara. Nosaltres érem un grup que eixíem, que treballàvem encara, que estàvem en actiu. Per cert, un d'ells s'ha mort ara, que era de Pego, que li diuen Pepe Bordes, la dona. Jo hi venia un altre, que era Pego, que era de Penàguila, que també venia amb nosaltres, i siguin tots els diumenges a caminar. I tots els anys passàvem dues o tres voltes, ens deixàvem un cotxe baix un garrofer que n'hi havia, baix la cova de Bolumini, pujàvem muntanya a través perquè no hi havia camí, anàvem a la cova de Bolumini i després passàvem per el Portell, anàvem a la cadireta del Rei Moro i tornàvem bé a Benimeli o bé al Ràfol, que era per Sant Joan. Jo vaig veure que entrava un rayo de sol dins de la cova, i vam dir, però ja era a penes. Dic, doncs així hem de tornar la setmana que ve. Vam tornar la setmana que ve, més matí, i ja vam veure que allò era fabulós. I així vam continuar uns quants anys tornant per Sant Joan i veure la cova il·luminar. I un dels anys que tornàvem, vam veure alguns que estaven caminant, i en el meu caràcter extrovertit, jo vaig dir, xei, però vosaltres què feu per a 6 hores i no aneu a veure la llum a la cova de Bolumini? I diu, això què és? No ho sabem, això el que és. I va donar la casualitat que eren unes bellíssimes persones de Gata que, bueno, que s'ho haurien pogut guardar
i disfrutar ells, però no, senyor, ho vam publicar, i jo els vaig donar el meu nom, però se'ls va oblidar. Jo tenia una indústria de descascarat de merles i ells em coneixien a mi d'haver-me sentit com a que era el merlero de Tormos. Entonces, aquestes persones, amb molt bon criteri, perquè ells no tenien coneixements científics, es van posar en contacte en un que per cert li diuen el mateix nom que a mon pare, José Lull García, són casualitats de la vida, que és egiptòlogo, la professió d'ell, i este home va replegar això i no va voler perdre l'apodo del que es ho havia dit, ni ells. I això hi ha que dir-ho en honor a la veritat. Jo us ho vaig dir a ells, però ni els de Gata ni l'egiptòlogo José Lull García van voler que el merlero de Tormos es perguera. Passen els anys, jo entre en la web de José per a veure coses de la cova de Volumini, perquè jo vaig coincidir també alguns anys després en els de Gata, allí el dia de Sant Joan, o al rededor de Sant Joan, i em van dir que li ho havien encomanat a José Luis García, i jo em poso en contacte amb ell i li facilita el meu nom. I entonces ell va tindre a bé rectificar la seva web i dir al meu, de José, que el que es havia facilitat ese fet de que entrava la llum era José Lull Carrió, que sóc jo, però apodat el merlero de Tormos. Salvador Perelló i Jesús García, de Paleogeo, em van comentar el cas de la cova Volumini, que ells la coneixien ja des de feia 10 anys, almenys 10 anys, gràcies a bueno, els comentaris que va fer un home anomenat el metlero de Tormos, que ja va comentar en aquella època que sí, que la cova Volumini, quan arribava a Sant Joan, quedava enllumenada totalment per dins, o el sol es ficava dins de la cova, no? I clar, ells, en una de les alineacions de la forada, m'ho van comentar i m'han dit, sí, per què no fas un estudi d'aquest fenomen per a veure quines característiques té, com funciona? Vaig tindre la sort de conèixer, encara que fora per correu electrònic, al metlero de Tormos. I este metlero de Tormos es dia exactament com jo, José Luis, i ell és de Benimeli. Bueno, entonces ja va començar el estudi, va ser un estudi preliminar, i bueno, va ser molt interessant, sobretot perquè és molt, molt impressionant, és molt bonic de veure. Si la gent que va habitar en el Neolític o en el Bronze o més tard la cova Volumini, o la gent que esporàdicament va passar per la cova Volumini, coneixien el fenomen, això no podem tindre una resposta, perquè fins ara, per almenys fins ara, no es veu que en la cova Volumini s'hagi fet un ritual o un ús de santuari. I aquest és el punt feble que té des de la perspectiva arqueoastronòmica la cova Volumini. Però, clar, és el que també comentava fa molts anys. L'arqueologia de la cova Volumini la coneixem molt poquet. Es van fer uns sondejos en l'any 79, en el 85, en el 87, crec que també, un sondeig en una part concreta de la cova, suficient com per a tindre una seqüència cultural des de l'epipaleolític, però potser no és suficient. Necessitem més informació per a veure si efectivament en algun moment va ser una mena de santuari. I si fora el cas, clar, ja canviaria tot completament, perquè ja podríem bueno, pensar que hi ha una relació entre el coneixement de l'alineació del solstici d'estiu i l'ús concret de la cova com a santuari. Però, com he dit, fins ara això no es pot demostrar.